Bé, bon dia a tots i totes. En primer lloc, gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a la Clara per la amable invitació a participar en aquesta jornada. Com ja s'avançava, la meva intervenció la centraré en parlar d'un aspecte específic de la llei, però per altra banda, un dels aspectes capdals per garantir l'aplicació del règim d'accés a la informació pública i en particular, i en general volia dir, doncs garantir la transparència de les administracions públiques. Per tant, en els propers minuts, voldré compartir amb tots vosaltres quina és la regulació que fa la llei catalana 19/2014 sobre els límits, les excepcions del dret d'accés a la informació pública. Però per fer aquesta explicació, aquesta exposició, penso que pot ser útil contextualitzar la regulació que fa la llei catalana d'una banda, en el context comparat a nivell internacional. La llei catalana d'accés a la informació pública no neix de forma aïllada de tot un moviment legislatiu que s'ha anat produint els últims anys a nivell internacional regulant aquesta qüestió i, per tant, jo crec que és important conèixer aquestes fonts. I també, en segon lloc, contextualitzant la regulació que fa la llei catalana en la llei bàsica, la llei 19/2013, que, com ja s'ha apuntat en diverses intervencions que m'han precedit al llarg d'aquesta jornada, doncs, representa diferents aspectes contradictoris que exigeixen doncs, una tasca d'interpretació important per veure quina és l'aplicació definitiva que s'ha de fer de la normativa en vigent. Per tant, doncs, com es deriva de l'índex que està a la pantalla, parlarem farem una primera aproximació sobre els límits de la transparència, mirarem què passa a nivell comparat, quina és la regulació bàsica estatal i després ja ens centrarem a comentar quina és la regulació dels límits a la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern, veient quins són els principis generals, quins són els criteris d'aplicació que el propi legislador dona a l'intèrpret, a l'aplicador de la llei per veure com s'han de conjugar aquests límits respecte al principi de transparència i finalment després d'haver fet una breu menció als diferents límits, veurem quines són les conseqüències que es poden derivar de l'incompliment de la regulació dels límits a l'accés a la informació pública. Bé, la primera qüestió que ens hem de plantejar és si la transparència ha de tenir límits. Crec que aquestes alçades del debat i també en particular de la jornada són obvis les conseqüències positives, els beneficis que es deriven de la transparència. No podem oblidar que s'ha apostat, els poders públics han apostat per impulsar la transparència en un moment de crisi institucional, de crisi de confiança dels ciutadans en els poders públics i de necessitat d'enfortir el coneixement que la ciutadania té del que passa en el si de les oficines públiques. La frase arquetípica de la transparència com la casa de vidre doncs, resumiria clarament i fàcilment aquesta idea. Això no obstant, tot i els beneficis que es poden derivar de la casa de vidre, és obvi que una transparència absoluta pot generar problemes tant per la pròpia administració com per la ciutadania. De fet, no hi ha cap llei al món que reguli la transparència pública que no prevegui límits a la pròpia transparència, al coneixement que la ciutadania pot tenir de l'activitat de les administracions públiques. I això és així perquè el coneixement de tota la informació que està al poder de les administracions públiques pot generar problemes tant per la pròpia administració, per l'eficàcia en la seva presa de decisions, com per als ciutadans en relació doncs, a béns o drets que en un moment donat l'ordenament jurídic consideri que són de protecció prioritària, com per exemple doncs, a les dades personals. Quins interessos poden ser el límit per la transparència? Doncs aquí sí que trobem diferències a nivell comparat. A grans trets podem dir que els límits de la transparència poden estar d'una banda establerts per protegir determinats interessos públics, doncs la presa de decisions públiques, l'eficàcia dels procediments d'investigació o de sanció, la igualtat en els procediments judicials, o també es poden establir límits per protegir interessos de caràcter privat. El dret a la intimitat,
les dades personals, el secret professional, la propietat intel·lectual, són límits habituals a l'hora d'establir i regular aquesta qüestió. Una altra qüestió que també cal abordar en aquesta fase inicial és la relativa a quin és l'abast real que poden tenir aquests límits. És a dir, els límits que es preveguin a la transparència han de tenir un caràcter absolut o han de tenir un caràcter relatiu. Sempre i quan una informació caigui sota el paraigües d'un límit, s'ha d'evitar l'accés o s'ha de valorar en cada cas si l'accés a aquella informació pot suposar un perjudici respecte a aquell límit. I en relació a aquesta qüestió també en veiem a nivell comparat doncs, que hi ha diferents situacions. Hi ha països en els quals consideren que el simple fet de que una informació caigui sota el paraigües d'un límit, això ja ha suposat directament l'exclusió de l'accés i, per tant, deixar aquella informació fora de l'escrutini públic. I, en canvi, altres normes que preveuen que el que s'ha de fer és, en cada cas, dur a terme una ponderació, una anàlisi de quin és l'efecte, quin és l'impacte negatiu, el perjudici que pot suposar conèixer una determinada informació respecte als altres drets o béns que es vulguin protegir amb aquell límit que hagi previst la normativa. Si anem avançant i ens apropem ja a l'experiència comparada, podem veure que hi ha normes molt diverses. Hi ha normes que són molt concises i que preveuen un conjunt molt limitat de límits de l'accés a informació. Un exemple seria el cas de Suècia. La legislació d'aquest país només preveu 7 límits de l'accés a la informació i, en canvi, a l'altre extrem podem trobar països que tenen una gran quantitat de supòsits que s'inclouen com a límits a l'accés a la informació. I un dels casos podria ser el de la legislació finesa, on es preveuen fins a 31 supòsits de límits de l'accés a la informació. Això no obstant, caldria matisar aquesta primera anàlisi quantitativa, en la mesura en què la diferència que existeix entre la legislació sueca i la de Finlàndia no respon tant a protegir interessos o béns diferents com el fet que la legislació finesa és molt més precisa a l'hora de definir els límits de l'accés a la informació, la qual cosa ha de ser valorada positivament des del punt de vista de la seguretat jurídica, a la mesura en què es limita sensiblement l'àmbit de discrecionalitat que té l'administració pública a l'hora de decidir si una determinada informació es troba o no es troba sotmesa a un dels límits previstos per la llei. Pel que fa a la naturalesa jurídica dels límits, també una lectura de la legislació comparada ens permet observar com hi ha països on s'estableixen unes prohibicions, unes excepcions absolutes al dret d'accés, en sintonia amb el que us comentava anteriorment, és a dir, quan una informació faci referència a les relacions internacionals no podrà ser objecte de l'accés. I en canvi, altres països, i aquesta és la tendència més generalitzada, inclouen limitacions relatives, és a dir, que preveuen uns límits i s'estableixen diferents mecanismes a través dels quals l'administració pública ha de poder decidir si facilita o no facilita l'accés a la informació. Hi ha països que el que preveuen és el test del perjudici, és a dir, no es podrà accedir a la informació si aquest accés pot provocar un perjudici respecte a la seguretat pública. Altres països el que diuen és que es dugui a terme un balanç d'interessos. Cal valorar si l'accés a la informació a quin principi li donem més valor, si a la transparència o al principi de la intimitat o la protecció de dades personals. Altres països el que fan és proposar el test de la necessitat. Només es limitarà l'accés a la informació si és estrictament necessari per evitar un perjudici respecte a la seguretat nacional. Altres països el que preveuen és l'autorització. No es podrà accedir a informació que contingui dades personals excepte que l'interessat de les dades autoritzi accedir a aquella informació. I finalment, alguns països doncs el que preveuen és un límit temporal. No es podrà accedir a la informació sobre les relacions internacionals fins que no transcorrin 30 anys des de que es va adoptar aquell acord. Bé, aquests són diferents mecanismes que es preveuen a nivell comparat per dur a terme la subsumpció dels límits respecte a les sol·licituds d'accés, és a dir, per poder l'administració pública determinar si davant d'una sol·licitud d'accedir a una informació
l'administració ha de donar l'accés a aquella informació o no, tenint en compte que l'accés a aquella informació pot suposar o pot incidir en altres béns o interessos que l'ordenament jurídic consideri de protecció prioritària. Com veurem a continuació, tant la llei estatal com la llei catalana de transparència i accés a la informació pública recullen d'una manera més o menys directa manifestacions de tots aquests mecanismes que trobem a nivell comparat. Hi ha una última menció a nivell comparat, la trobem en el conveni del Consell d'Europa de 2009 en matèria d'accés als documents públics. Diríem que el conveni del Consell d'Europa és el document internacional que estableix l'estàndard mínim comú a nivell europeu en matèria d'accés a la informació pública. I la seva lectura és interessant, sobretot perquè ve acompanyat d'un memoràndum que dona alguns criteris interpretatius sobre quin pot ser l'abast dels límits a l'accés a la informació, la qual cosa, doncs, per la qual cosa us recomano la seva lectura. Què ens pot interessar destacar d'aquest conveni? Doncs que preveu que els límits només es poden establir per una norma en rang de llei, que a més han de ser uns límits que es considerin necessaris per una societat democràtica, per tant no qualsevol límit pot ser acceptat, i en darrera instància que aquests límits han de servir per protegir els béns o els interessos previstos al conveni. El conveni, a més, preveu fins a 11 límits del dret d'accés que més o menys són els que s'han anat incorporant a les lleis aprovades tant a nivell estatal com a nivell autonòmic. Quina és la regulació bàsica estatal en matèria de límits a l'accés a la informació pública? Bé, partim del que preveu l'article 105b de la Constitució, el que ja s'ha anat fent referència en intervencions anteriors, que parla que la llei regularà l'accés de les persones, dels ciutadans, als arxius i als registres, i també doncs, preveurà el límit per la investigació dels delictes, la intimitat de les persones, la seguretat, etc. La llei 3092 va fer una regulació molt exhaustiva i molt àmplia dels límits a l'accés a la informació. De fet, la regulació tan exhaustiva dels límits a l'accés a la informació que va dur a terme la llei 3092 va ser, a meu entendre, un dels principals hàndicaps per l'aplicació d'aquesta norma i, per tant, va ser una de les principals barreres per aconseguir majors quotes de transparència pública des de l'entrada en vigor de la llei de règim jurídic i procediment administratiu comú. De fet, la llei anava molt més enllà, per exemple, dels estàndards del conveni del Consell d'Europa, perquè arribava a incloure clàusules com la relativa a que no es podria accedir quan prevalessin raons d'interès públic o per interessos de tercers més digne protecció, és a dir, unes clàusules molt obertes que permetien a l'administració denegar l'accés a la informació i deixaven una gran inseguretat jurídica a la ciutadania que volia tenir coneixement d'aquella mateixa informació. La situació ha canviat radicalment amb la llei 19-2013, amb la llei bàsica vigent actualment, doncs es du a terme una regulació molt acurada dels límits a l'accés a la informació pública, en línia directa amb el que preveu el conveni del Consell d'Europa en aquesta matèria. A grans trets, la regulació bàsica estatal el que fa és regular l'àmbit d'aplicació dels límits. Els límits no s'apliquen, no només són límits de l'accés a la informació, sinó que també són límits de la difusió d'informació pública. La llei estatal recull un llistat dels límits on hi ha 12 límits clarament definits, més un 13è que seria relatiu a la protecció de dades personals, el que referirà posteriorment en Carles San José, i recull també 5 causes de l'admissió que comentava fa un moment la Clara, que més enllà d'una causa de l'admissió venen a ser un autèntic límit a l'accés a la informació, tot i que formalment i procedimentalment doncs, tenen una tramitació molt, molt diferent, com ja s'ha comentat. La regulació estatal dona uns criteris a l'administració pública per poder decidir com s'apliquen aquests límits. També ens parla sobre la dissociació de les dades personals i, finalment, també regula l'accés parcial, la qual cosa ve a ser una novetat en el panorama jurídic espanyol. Doncs, també una de les limitacions que tenia la regulació de l'accés a la informació de la llei 3092 era que preveia el tot o res, és a dir,
os donaven accés a la informació o no us donava, però no hi havia la possibilitat de facilitar l'accés a una part de la informació, en particular aquella part de la informació que no es veiés afectada pels límits previstos per la llei. Comentar simplement, títol de complementari, que actualment està en tramitació un projecte de llei, un projecte de reglament, de desenvolupament de la llei 19/2013, que en matèria de límits, en particular l'article 18, dona algun matís a alguna de les regulacions que fa la llei, però que en termes generals no conté cap regulació substancialment diferent respecte als principis previstos a la llei 19/2013. Bé, i aquest és el context internacional i el context estatal. Anem a veure... Anem a aproximar-nos, abans d'entrar en l'anàlisi en concret, al que diu la llei catalana. La llei catalana, pel que fa a l'àmbit d'aplicació dels límits, preveu que aquests són d'aplicació tant a l'accés a la informació com també a la difusió d'informació, per tant a les obligacions de publicitat activa, com també a la reutilització de la informació. No podrà ser reutilitzable aquella informació que es trobi en algun dels límits previstos per la llei. La llei catalana també conté un llistat dels límits. És un llistat més curt que el de la llei, que el de la llei estatal. Estem parlant de 7 límits, més una clàusula genèrica relativa a la informació protegida i, finalment, un altre límit relatiu a la protecció de dades personals. I finalment, com ja també s'ha comentat, doncs, tenim un llistat, en aquest cas més reduït, de 3 causes d'inadmissió, tot i que comparteixo la interpretació que feia la professora Velasco sobre l'aplicabilitat de les causes d'inadmissió previstes a la llei bàsica estatal, sobretot aquelles que fan referència a les sol·licituds repetitives o les manifestament abusives, és a dir, totes aquelles sol·licituds, no?, com a causes d'inadmissió que poden tenir un impacte negatiu en l'eficàcia de la prestació de serveis públics. La llei catalana, al meu entendre, és més detallada en la regulació dels principis generals dels límits i també dels criteris per l'aplicació dels límits i, finalment, també inclou una regulació de l'accés parcial a la informació. Ara bé, com ja ha anat succeint quan hem anat comentant altres qüestions, una anàlisi en detall dels límits de l'accés a la informació que preveu la llei bàsica estatal i els que preveu la llei catalana ens permet observar que hi ha diferents incoherències, manques de coordinació i puntualment pot haver-hi també alguna contradicció. I abans d'entrar a analitzar en particular la regulació catalana, crec que pot ser útil plantejar-nos en caràcter general què passa amb les diferències que s'observen entre la legislació bàsica estatal i la legislació catalana. I aquí, com podeu veure la transparència, podem identificar dos escenaris que ara anem a plantejar. En tot cas, abans de plantejar i donar alguna pista en relació a aquests escenaris, insistir en una idea, i és que el que jo pugui ara comentar és el meu criteri, i en darrera instància, fins que no hi hagi un pronunciament per part del Tribunal Constitucional, que és l'únic que pot donar un criteri al respecte, doncs no deixa de ser una opinió personal sobre com es pot dur a terme una interpretació constitucional de la normativa catalana d'accés a la informació. De fet, aquesta advertència, com us avançava, hi ha dos escenaris diferents a l'hora de fer una valoració conjunta de la regulació dels límits. D'una banda, veiem que hi ha límits que estan previstos a la llei 19/2013 i que no es troben a la llei 19/2014. És a dir, límits com, per exemple, la seguretat nacional, la defensa, les relacions exteriors, la prevenció d'infraccions, les funcions administratives de vigilància, inspecció i control, etc., són límits que estan previstos a l'article 14 de la llei estatal, però que, en canvi, no hi són a la llei catalana. Què succeeix en aquest cas? Bé, una primera resposta podria ser pensar que aquests supòsits no s'han inclòs a la llei catalana perquè la llei aplica, no, fan referència a informacions respecte a les quals la Generalitat de Catalunya no té competència.
Per exemple, en mesura en què la Generalitat de Catalunya no té competències en matèria de defensa, doncs no té sentit preveure que és un límit en l'accés a la informació en poder de l'administració de la Generalitat la defensa. Bé, aquesta podria ser una interpretació que ens permetria entendre el per què, però que no ens permet donar resposta a la nostra pregunta, i és dir què passa en aquests casos. Sobretot perquè ens podem trobar davant d'algun supòsit, potser és puntual, però que podria arribar a existir, que l'administració de la Generalitat o inclús una administració local pogués arribar a tenir en el seu poder una informació generada per l'administració general de l'Estat que faci referència a la seguretat nacional o a la defensa, i que la sol·licitud d'accés no es faci davant del Ministeri de Defensa, sinó que es faci davant de l'Ajuntament o de l'administració de la Generalitat que pugui tenir aquella informació. I d'acord amb el que comentava anteriorment la professora Velasco, doncs, l'accés a la informació es pot fer respecte a la informació de la qual ha generat l'administració o que està en poder de l'administració. Per tant, la pregunta no és tan valent. I en aquest cas, al meu entendre, caldria dur a terme una interpretació conjunta de dues normes en la mesura en què no, aquesta interpretació conjunta no sigui contradictòria. I tenint en compte això, doncs, malgrat aquests límits previstos a la llei estatal no estiguin incorporats a la llei catalana, eventualment l'administració pública catalana a qui se li sol·liciti accedir a una informació que pugui veure's inclosa en algun d'aquests límits hauria de rebutjar l'accés a la informació. Per tant, s'aplicarien també els límits previstos a la legislació estatal. El segon escenari és el contrari. Ens trobem davant d'uns límits, com són el secret o confidencialitat establerts per la norma en rang de llei, o la intimitat i altres drets legítims, o el dret dels menors d'edat, que són límits que estan previstos per la llei catalana, però que en canvi no tenen previsió en la llei estatal. En aquest cas, el problema principal està en el fet que l'establiment de nous límits suposa una restricció del dret del ciutadà a accedir a la informació. Per tant, en aquest cas, l'estàndard que fixa el legislador català eventualment és menor des de la perspectiva, si més no, del sol·licitant d'accés a la informació. Una altra cosa és que, com es pot observar, quan es preveu com a límit la intimitat de les persones o els drets dels menors, s'està donant una major protecció a les persones en general o en particular als menors. La doctrina administrativista que ha estat analitzant la legislació bàsica en matèria d'accés a la informació són, en termes generals, totalment contraris al fet que la legislació autonòmica pugui incorporar nous límits a l'accés a la informació per aquests motius que us deia, perquè està suposant una rebaixa de l'estàndard de transparència que es deriva de la legislació bàsica estatal. Això no obstant, al meu entendre, la previsió d'aquests límits no s'ha de entendre no només derivada de la regulació de l'accés a la informació, sinó també de la regulació d'altres normes, en particular doncs, la que fa referència a, no, a la pròpia imatge, a l'intimitat de les persones, la protecció de les dades personals, els drets dels infants i els adolescents, etc. Per tant, caldria dur a terme una interpretació sistemàtica de l'ordenament jurídic, i aquesta interpretació sistemàtica de l'ordenament jurídic és la que ens permet justificar i avalar jurídicament l'establiment d'aquests altres límits per part del legislador català respecte diferents respecte al que preveu el legislador estatal. Bé, quins són els principis que preveu la llei que han de guiar l'aplicació dels límits de l'accés? Com podeu veure, el principal límit és el de la preferència de la transparència. La vocació del legislador català, i així ho deixa de manifest el propi preàmbul de la llei, és que l'aplicació dels límits no pugui suposar un perjudici a la transparència pública. I per tant, doncs, com podeu veure, s'insisteix en la idea que el principi d'intransparència s'ha d'interpretar i aplicar en tots els casos de manera preferent. I quan regula
El dret d'accés, doncs, també es continua dient que el dret d'accés a la informació pública només pot ser renegat o restringit per les causes expressament establertes per les lleis. Per tant, preferència en l'aplicació del principi de transparència, limitació sempre prevista amb una norma en rang de llei. Acompanyant aquest principi general de l'aplicació dels límits de l'accés a la informació, la pròpia llei, en els articles 22 i següents, 20 i següents, ens dona altres principis, ens dona altres indicacions sobre com s'han d'aplicar aquests límits de la transparència. Com podeu observar, aquests principis estan orientats a confirmar aquesta preferència de transparència que us comentava anteriorment. D'una banda, quan se'ns diu que els límits han de ser aplicats d'acord amb llur finalitat. Fent una aplicació adequada a les circumstàncies concretes del cas que se'ns doni. Per tant, la llei prohibeix que hi hagi una aplicació general dels límits per raó de la matèria. És a dir, no es donarà informació relativa a la seguretat ciutadana, en general, no. La llei vol fugir d'aquesta aplicació absoluta i homogènia dels límits i el que li diu a l'aplicador és que cas per cas, sol·licitud per sol·licitud, ha de valorar si l'accés a aquella determinada informació pot tenir o no pot tenir un efecte negatiu o perjudici en els béns o en els límits que s'estan establint per la norma. Els límits s'han d'aplicar de forma restrictiva, ja ho hem comentat, i no es poden aplicar, no es pot ampliar per analogia. Per tant, doncs, no es pot dur a terme una interpretació àmplia d'aquests límits ni aplicable a altres supòsits no estrictament previstos per la llei o per les lleis en general. La qual cosa vol dir que l'administració no disposa de potestat discrecional. La qual cosa veurem, per altra banda, que és matisable perquè la pròpia formulació de l'article 21 pot donar lloc a que eventualment l'administració disposi d'una certa discrecionalitat a l'hora de decidir si es dona o no es dona l'accés a la informació. En particular, no, llegeixo l'article 21 en el seu primer apartat, ens diu: el dret d'accés a la informació pública pot ser denegat o restringit si el coneixement o la divulgació de la informació comporta un perjudici per a tot un seguit de béns, drets i interessos. Clar, aquí, fent una interpretació literal, semblaria que davant d'un determinat límit l'administració pot decidir si dona o no dona l'accés o si l'accés es dona totalment o de forma parcial. En aquest punt sembla que el criteri que s'imposa és que la discrecionalitat no seria tant de respecte a si es dona o no es dona l'accés, sinó a l'hora d'acabar de precisar quin és l'abast, quin és el contingut que se li dona al límit. I per tant no seria una discrecionalitat volitiva, de donar l'accés o no donar-lo, sinó valorativa. És a dir, aquest límit, en relació a aquest cas concret, l'apliquem fins a aquest extrem o fins a aquest altre extrem. En qualsevol cas, el que sí és important és insistir sobre el fet que qualsevol decisió en què s'apliqui un límit ha de ser motivada. De fet, ja s'ha pensat anteriorment, la pròpia llei ens recorda que les resolucions dels procediments de sol·licitud d'accés a la informació per les quals es denegui l'accés a la informació en l'aplicació d'un límit cal que siguin motivades. També aquelles resolucions per les quals es limiti parcialment l'accés a la informació. Finalment, dos principis més, que per altra banda doncs, ja estan previstos en caràcter general, com són el principi d'igualtat i el principi d'interdicció de l'arbitrarietat. La llei estableix també uns criteris per ajudar el càrrec a l'administració a l'hora de decidir si s'aplica o no s'aplica un límit i fins a quina extensió s'aplica aquest límit. El principal criteri per determinar si davant d'una sol·licitud d'accés a la informació s'aplica o no s'aplica un límit és el criteri o el test del perjudici.
el dret d'accés a la informació pública pot ser denegat o restringit si el coneixement o la divulgació de la informació comporta un perjudici per als béns o drets que preveu la pròpia norma. Per tant, insisteixo, cal valorar en cada cas si l'accés a la informació provoca un perjudici, perquè si, tot i que la informació estigui relacionada amb la seguretat pública, no provoca un perjudici a la seguretat pública, l'administració haurà de donar accés a aquella informació. En segon lloc, el principi de la proporcionalitat. Els límits han de ser proporcionals a l'objecte i la finalitat de la protecció. El reconeixement d'aquest principi de proporcionalitat té com a principal resultat que l'administració pot decidir eventualment donar accés a una part de la informació sol·licitada per al ciutadà i no a una altra que es pugui veure directament afectada per l'aplicació del límit. El principi de ponderació, al qual ja m'he anat referint, amb aquesta idea de que l'aplicació dels límits ha d'atendre les circumstàncies concretes de cada cas. Per tant, l'administració no pot rebutjar directament qualsevol informació que faci referència amb la investigació o l'àmbit administratiu o disciplinari, sinó que caldrà que valori en cada cas si l'accés a aquella informació pot provocar un perjudici pels béns o els interessos que es volen protegir amb l'establiment d'aquell límit per part del legislador. I finalment, la llei preveu el principi de la temporalitat, en la direcció de que els límits poden tenir una vigència temporal si així ho determinen les lleis. La llei de transparència i accés a la informació pública no ens diu res més al respecte. Aquí hauríem d'estar que preveu l'article 36 de la llei d'arxius i documents, quan fa referència a que quan s'apliquin els límits no es podrà accedir a aquella informació fins que no hagin transcorregut 30 anys des de la seva producció, o en tot cas altres previsions temporals que puguin preveure les normatives en vigor. Quins són en particular els límits a la transparència que preveu la llei? Doncs tenim d'una banda tot un conjunt de límits que estan previstos per protegir interessos públics. Ja m'he anat referint en diversos exemples al relatiu a la seguretat pública. Insisteixo en la idea de que no qualsevol informació relativa a la seguretat pública doncs ha de ser exclosa o excepcionada de l'accés a informació. Pot ser una sol·licitud relativa a quants efectius d'un cos policial han participat en una manifestació, doncs quedaria exclosa del límit. En canvi, una sol·licitud d'accés a la informació relativa a quina ha estat l'estratègia que s'ha utilitzat la policia en una determinada actuació policial, doncs això sí que podria entendre's que afecta al límit relatiu a la seguretat pública. Després també tenim previst el límit relatiu al principi d'igualtat de les parts dels processos judicials o de tutela judicial efectiva. El límit relatiu a la investigació de la sanció de les infraccions penals, administratives o disciplinàries. En aquest cas, doncs, la idea seria assegurar l'eficàcia de la investigació, evitar que puguin haver-hi interferències en el marc del procediment sancionador, també preservar l'adequada relació entre els diferents interessos en joc i també garantir la igualtat de les parts, no?, en aquests procediments. També tenim el límit relatiu al secret o la confidencialitat dels procediments tramitats per l'administració pública, si el secret o la confidencialitat són establerts per una norma amb rang de llei. La veritat és que aquest límit representa diferències significatives respecte al que preveu l'article 14 de la llei estatal, perquè us llegeixo, l'article 14 de la llei estatal fa referència a la garantia de la confidencialitat o el secret requerit en processos de presa de decisió. Per tant, és una regulació molt més àmplia, probablement igual d'imprecisa, tot i que la llei catalana, al meu entendre, dona una major seguretat jurídica al vincular l'establiment d'aquest límit relatiu al secret o confidencialitat en els procediments tramitats per l'administració pública al fet que sigui tramitat per una norma amb rang de llei. És a dir, per poder determinar que no es pot accedir a una informació relativa a un procediment tramitat, cal que el secret o la confidencialitat en relació a aquest procediment administratiu ho hagi previst una norma amb rang de llei.
D'una altra banda, tenim límits per protegir interessos privats. Tenim el límit relatiu al dret dels menors d'edat. Per conèixer quin és l'abast d'aquest límit, doncs el que haurem de fer serà llegir doncs la legislació que regula aquesta qüestió, entre altres doncs la llei 14/2010, per la que regula els drets i les oportunitats de la infància i l'adolescència, que conté un ampli catàleg de drets i també de deures dels menors. També tenim un altre límit, que és el relatiu a la intimitat i altres drets privats legítims. Aquí, doncs, novament, caldrà buscar instruments interpretatius que ens permetin doncs, conèixer quin pot ser l'abast que cal donar aquests límits, doncs, si la legislació de protecció de dades personals o la llei orgànica 82 sobre la protecció civil del dret a l'honor, l'activitat personal i familiar i la pròpia imatge. En tot cas, el que sí que és important destacar és que fins ara no tenim gaires criteris interpretatius per donar resposta a aquest dubte sobre quin és l'abast específic d'aquests límits, tenint en compte que, com ja us comentava anteriorment, doncs, l'aplicació de la llei 3092 va ser molt escassa i com a conseqüència d'això, doncs, la jurisprudència tant del Tribunal Suprem com del Tribunal Superior de Justícia en matèria d'accés a la informació és molt, molt, molt limitada. Podríem també acudir, i en algun cas doncs, pot tenir interès, al que han dit altres tribunals, com per exemple el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que ens pot donar algun criteri interpretatiu útil en alguns casos, però en altres casos no, perquè la formulació dels límits és diferent. Per tant, aquí doncs, hi ha una tasca important a fer a l'hora de determinar i limitar quin és l'abast de tots aquests límits que preveu la llei. Un tercer límit per protegir interessos privats és el relatiu al secret professional i als drets de propietat intel·lectual industrial. En relació al secret professional, doncs, precisament ens pot ser útil recórrer al Tribunal de Justícia de la Unió Europea quan es diu que el secret professional doncs, cal entendre allò que coneix un número molt limitat de persones, aquella informació que si fos divulgada podria suposar un perjudici a la persona interessada i en darrera instància també caldria valorar que els interessos a la divulgació que la divulgació pot ocasionar són objectivament dignes de protecció. Per tant, aquí hi ha un test de tres fases per poder determinar si una informació cal entendre-la dintre del secret professional. En canvi, un abast més limitat pot tenir el límit relatiu als drets de propietat intel·lectual i industrial, que entenc jo que és més aviat un mecanisme de protecció que no pas un límit en si mateix. És a dir, la informació, quan és una obra, ja està protegida per la legislació de propietat intel·lectual i, per tant, qualsevol vulneració d'aquesta legislació ja té unes conseqüències que es van més enllà del fet que el ciutadà pugui accedir o no pugui accedir a informació. Dit amb altres paraules, la vulneració de la propietat intel·lectual, al meu entendre, no es deriva pel fet que es pugui conèixer una determinada obra com pel ús il·lícit que la persona que conegui aquella obra pugui fer de la mateixa. Bàsicament perquè no tingui drets cedits per poder utilitzar aquella obra, aquella informació. Per tant, jo entenc que no estaríem en aquest cas davant d'un límit en sentit estricte. I finalment, el límit, que probablement serà el que doncs, ens generarà més problemes i que per altra banda serà objecte d'atenció particularitzada en la propera intervenció, és el límit relatiu a la protecció de les dades personals. Més enllà d'aquests límits, la llei també preveu que també serà exclòs de l'accés a la informació protegida quan així estigui establert per una norma amb rang de llei. Hi ha aquesta clàusula genèrica, és a dir, no serà accessible a la informació protegida i la determinació de què cal entendre per informació protegida ho ha de definir una norma amb rang de llei. Per exemple, la informació estadística, si ens anem a la llei d'estadística de l'any 98, doncs ens diu que forma part del secret estadístic i que pot ser exclosa de l'accés a la informació. En l'àmbit del medi ambient, doncs, la llei d'accés a la informació en matèria de medi ambient, la llei 27/2006, ens diu que la informació que faci referència a la localització de les espècies amenaçades
o els llocs de reproducció també quedarà exclosa aquesta informació protegida i queda exclosa l'accés a la informació. Un àmbit que pot generar també força interès des del punt de vista aplicatiu és el límit relatiu a la informació contractual. L'article 140 del text refós de la llei de contractes del sector públic preveu que els licitadors poden indicar, quan presenten la documentació, quina part de la seva documentació pot ser considerada com a confidencial. Els efectes de evitar que tant els altres licitadors com qualsevol tercer pugui tenir accés a aquella informació perquè pot afectar els secrets tècnics o comercials o altres aspectes confidencials de les ofertes. Bé, aquí també caldrà veure quina és la base real d'aquest límit, tenint en compte que hi ha una pràctica sovint generalitzada per part d'alguns licitadors d'excloure, de sol·licitar la confidencialitat de tota la informació continguda en les seves propostes. I aquí doncs, serà el paper de l'òrgan de contractació el que haurà de determinar si aquesta designació de confidencialitat total que fa el licitador, el que fa l'empresari, és correcte o no és correcte. I en darrera instància doncs, seran els tribunals de recursos contractuals o els tribunals de justícia els que hauran de valorar l'adequació o no adequació d'aquesta designació. Ja us avançava que la llei preveu la possibilitat de l'accés parcial a la informació, sota la base d'aquest principi de proporcionalitat a què em referíem. Per tant, doncs, la possibilitat de donar un accés parcial, un accés limitat a aquella part de la informació que no es vegi afectada pel límit. En tot cas, cal dir que aquest accés parcial ha de permetre la comprensió de la informació i, per tant, l'administració ha de facilitar la possibilitat de que el ciutadà pugui saber exactament quin és l'abast d'aquest accés parcial. I ja per anar acabant, doncs, unes pinzellades sobre quines són les conseqüències de l'incompliment dels límits. Hem vist l'impacte que pot tenir, poden tenir els límits en la transparència de les administracions públiques. També cal ser conscients que l'aplicació dels límits pot tenir conseqüències per a aquell el càrrec que resolgui limitar l'accés a la informació o, eventualment, que havent de resoldre el límit de l'accés a la informació, no ho hagi fet. La llei catalana, establint una novetat respecte al que preveu la llei bàsica estatal, preveu tot un conjunt d'infraccions i sancions per l'incompliment de les obligacions en matèria de transparència i d'accés a la informació. I en particular pel que fa als límits, com podeu veure la transparència, preveu unes infraccions molt greus, com és la d'incomplir les obligacions i els deures de publicitat aplicant de manera manifestament injustificada els límits. És a dir, una aplicació en excés dels límits és considerada com una infracció molt greu. Però també doncs, hi ha altres infraccions, com les que teniu, en aquest cas doncs, infraccions greus, donar informació incompleta o parcial sempre que no estigui justificat amb l'objecte de fer compatible el dret d'accés a la informació pública amb altres drets, és a dir, amb l'aplicació dels límits, facilitar intencionadament informació sotmesa a l'aplicació dels límits en perjudici de tercers. Però, a més, també podria ser un límit l'incompliment de determinades obligacions que es deriven del Codi de Bon Govern, que preveu la llei pels alts càrrecs. En particular, doncs, es preveu com un principi de bon govern mantenir la deguda reserva respecte als fets o informacions coneguts per raó de l'exercici de llurs competències i, en canvi, doncs, l'incompliment d'aquest deure, d'aquesta obligació, pot ser considerat una infracció molt greu o una infracció greu, depèn com s'acabi de valorar. En tot cas, per tant, doncs, observeu que l'alt càrrec ha de resoldre, ha de vetllar per una aplicació adequada dels límits, però per una altra banda, per no facilitar informació que hagi de mantenir reservada, perquè això seria també considerat doncs, un incompliment de les obligacions de bon govern que preveu la llei. Des del punt de vista dels treballadors públics, doncs, aquí l'Estatut Bàsic del Treballador Públic doncs, també preveu el deure dels treballadors públics de guardar secret de les matèries classificades o altres, la difusió de les quals estigui prohibida legalment. Això està previst com una falta molt greu pel propi Estatut Bàsic. Ja, i amb això sí que acabo, amb els 17 segons que em queden, tres reflexions finals.
l'aplicació dels límits ha de ser restrictiva, perquè el que hem de garantir és la màxima transparència de les administracions públiques. Només en aquells casos en què aquesta transparència pugui suposar un perjudici real i evident per altres béns i interessos adequadament ponderats, haurà de vèncer el límit respecte a la transparència. Ja, des del punt de vista general, també comentava que l'aplicació dels límits per part de les administracions públiques no ha de ser una excusa per amagar allò que l'administració pública no vol explicar, no vol difondre. L'aplicació dels límits no ha de ser l'excusa per amagar les vergonyes, per dir això no vull que ho sàpiguen i quin límit tinc per poder evitar donar aquesta informació. I finalment, doncs, davant de totes aquestes incerteses, davant de tots aquests conceptes jurídics indeterminats, davant de tota aquesta nova regulació que entra en vigor d'aquí poc més d'una setmana, doncs cal reconèixer el paper de l'intèrpret, en particular el paper que la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública ha de tenir a la interpretació de l'abast de tots aquests límits. I bé, fins aquí el que volia comentar amb vosaltres. Gràcies a tots i a totes per la vostra atenció.